Avui, Dia Internacional de la Ràdio, celebrem aquest dia commemorant amb una marató que hem participat diverses escoles del territori i el que hem fet ha sigut un projecte a les escoles per poder commemorar aquest centenari i vinculat també amb l'any Gaudí. Les competències que treballem fent ràdio és dins de la competència lingüística, tot el que és l'expressió oral, on entra el to de veu, el volum, la parla. També hi ha tota la part de l'expressió escrita perquè els alumnes han de configurar el guió, han de configurar l'escaleta de la ràdio i també tot el que seria dins de la competència multilingüe, on es treballa tots els aspectes més tècnics de la ràdio. El fet de portar el que fas a l'aula, portar-lo a la ràdio, té moltíssims beneficis pels alumnes. Treballar prèviament tota una expressió escrita, tota una recerca per tot allò que tu vols explicar i a sobre perdre aquella vergonya de parlar pel micro i expressar-ho a la gent. El que més m'ha agradat ha estat passar temps amb els meus companys en l'espai que hem preparat per fer la ràdio, també com aprendre coses sobre els micròfons. Sobretot motiva molt a l'alumnat. És una manera que els alumnes aprenguin gaudint, aprenguin vivint el que és la ràdio i que és una cosa diària del dia a dia i això amb ells els motiva i els dona un xute d'energia i de ganes de fer-ho molt guai.